L'esperit creà l'home al principi dels temps i el col·locà a la terra. Els homes recorregueren la terra i la dominaren. Aleshores, ensuperbits, aixecaren el braç a les estrelles i digueren: també sereu nostres. I l'esperit respongué: la terra us vaig donar i no cap altra cosa. Lluny d'escoltar-lo, els homes construïren la nau i la proveieren del necessari. La nau tenia un lloc que anomenaren sala de màquines. Uns d'entre els homes anomenats tècnics es van penedir d'haver entrat a la nau. Mataren els científics que havien pensat el viatge i s'apoderaren del control de la nau. Així serà durant el curs dels vostres dies, però un cop morts, faig promesa de concedir-vos l'espai exterior. De la sala de màquines en sereu guardians els tècnics. El que fou un lloc de culte es convertirà en santuari sagrat. Ningú més no entrarà a la sala de màquines, perquè el dia que la multitud hi tingui accés esdevindrà el caos